soc Josep Bernabéu Mestre, professor de la Universitat d'Alacant i membre del grup Balmis d'Investigació en Salut Comunitària i Història de la Ciència. En aquest apartat de Xarxa MOC tractaré la dieta mediterrània i les implicacions que té aquesta en el binomi gastronomia i salut. Al novembre de 2010, la dieta mediterrània era reconeguda per la UNESCO com a Patrimoni Cultural Immaterial de la Humanitat. Ara bé, aquest reconeixement s'ha produït en el context de la paradoxa del progressiu allunyament per part dels països de la Mediterrània de les pautes que la caracteritzen. Si fem cas a enquestes com la que va publicar l'Agència Espanyola de Seguretat Alimentària i Nutricional sobre la ingesta dietètica de la població espanyola l'any 2011, el que mengem és el contrari d'allò que ens indica la piràmide de la dieta mediterrània, i això té repercussions importants i greus en matèria de salut. De fet, ens situa al capdavant dels països europeus en sobrepès i obesitat. Les malalties derivades d'una alimentació inadequada són responsables del 13% de la mortalitat general a Europa i es calcula que tenen un cost als diferents països d'almenys un 8% del pressupost que estem destinant a sanitat. Com hem arribat a aquesta situació? Va ser en els inicis de la dècada de 1960 quan es va completar allò que coneixem com la transició nutricional i alimentària de la població espanyola, en superar aquell poc i malament que havia caracteritzat l'alimentació d'amplis sectors de la nostra societat. Gràcies a l'augment lent, però regular, de les quilocalories ingerides i de tot un conjunt d'aliments protectors que s'incorporaven a un règim alimentari tradicional de base vegetal, amb pocs greixos i proteïnes d'origen animal, la dieta mitjana va acabar per presentar uns paràmetres propers als de l'equilibri de nutrients que recomanaven els organismes internacionals. No obstant això, és indubtable que el trànsit cap a un règim alimentari de major densitat energètica va tenir els seus efectes positius, però com acabem de comprovar, al mateix temps que superaven els problemes de desnutrició, es consolidava l'emergència d'un model epidemiològic on les patologies lligades a la sobrealimentació han anat adquirint un protagonisme rellevant. Què va passar amb la situació de privilegi que havíem estat capaços d'aconseguir en la dècada de 1960? Com havia ocorregut als països que havien completat abans les seues transicions nutricionals, en les últimes dècades del segle XX, el nostre règim alimentari s'havia occidentalitzat en el sentit més negatiu del terme. L'experiència espanyola ens confirma coses conegudes. La millora dels nivells de vida, o si més no, del poder adquisitiu, va acompanyat habitualment d'aspiracions gastronòmiques més sofisticades, però el desig de menjar millor no sempre es correspon amb una alimentació i nutrició correctes. En els últims anys, les tendències dietètiques que acabem de descriure s'han accentuat amb un major consum de greixos i un increment del consum diari de carn, i encara que s'ha produït un increment en el consum de fruites, aquest s'ha vist contrarrestat pel descens del consum de verdures i llegums. Si a tot això sumem que l'exercici físic que realitza la població espanyola és insuficient, de fet estem per sota de la mitjana europea, tenim moltes de les claus per explicar per què l'obesitat i el sobrepès, molt relacionats amb aquest sedentarisme, han arribat a xifres tan alarmants. Cal indicar, no obstant això, que un dels trets més característics de la transició nutricional espanyola és el menor increment de morts per malalties cardiovasculars, malgrat l'increment en el consum de greixos saturats. És el que es coneix com la paradoxa espanyola, resultat de la sinergia i antagonisme de factors de risc i protectors com ocorre amb l'elevat consum d'oli d'oliva. Com podem aconseguir una alimentació i nutrició adequades? Molts dels països que avui en dia viuen les seues transicions alimentàries i nutricionals intenten buscar un equilibri en l'evolució alimentària que estan experimentant i evitar així els efectes no desitjats que han acompanyat experiències com la nostra. Procuren preservar de la millor manera possible una alimentació i unes opcions arrelades en la cultura i en les tradicions culinàries, i aquest hauria de ser el sentit de l'interès que tindria que despertar l'alimentació mediterrània.
La dieta mediterrània s'enfronta actualment a tres grans problemes: l'abandó progressiu dels hàbits alimentaris propis, la desaparició de referents patrimonials i la globalització i estandardització del gust. Podem afirmar que el model dietètic que representa la dieta mediterrània és actualment més un propòsit que una realitat en la majoria dels països de la conca mediterrània. En el nostre cas, la necessitat de recuperar el model alimentari de referència que representa la dieta mediterrània s'ha convertit en una prioritat i ha estat una reivindicació des de fa dècades. El repte consisteix a readaptar les actuals circumstàncies a alguns dels valors que configuren aquell model mediterrani que ens va permetre completar la transició nutricional i alimentària i poder assolir els paràmetres de l'ideal de la dieta mediterrània. Com assenyala la professora Dolores Silvestre Castelló, coeditora de l'obra «És possible la dieta mediterrània en el segle XXI?», en parlar de la seva aplicació a la restauració col·lectiva, si comparem les actuals recomanacions nutricionals amb les propietats de la dieta mediterrània, podem observar que hi ha una gran complementarietat. Els beneficis que aporta la dieta mediterrània tradicional, pel seu baix contingut en àcids grassos saturats i alt en àcids grassos monoinsaturats, així com en carbohidrats complexos i fibra, cal afegir els beneficis cardiovasculars pel contingut en antioxidants, vitamines i minerals. Per això resulta tan útil promocionar el consum de plats tradicionals en els quals els llegums i altres vegetals siguen la base, i d'aliments protectors, entre els quals cal incloure moltes de les més de 500 espècies que figuren en les bases de dades sobre les plantes silvestres d'ús alimentari que la recerca etnobotànica ha anat elaborant en el nostre medi i que formen part dels rics exponents de l'acer cultural mediterrani. Entre les pautes que s'han proposat per a aconseguir aquesta readaptació figura la necessitat de recuperar els receptaris tradicionals populars, analitzar-los i conèixer les virtuts i els defectes que presenten des del punt de vista nutricional i corregir-los, tal com ocorre amb la reducció de la proporció de greixos en els casos que estos siguin excessius o tenir cura de la presentació. Com afirma el doctor Joan Quiles en la introducció del fullet publicat per la Conselleria de Sanitat amb el títol «Els nostres menjars saludables», la cuina valenciana tradicional participa del concepte de dieta mediterrània que, com recomanen els experts en nutrició, ha de constituir un marc de referència i exemple d'una alimentació equilibrada i sana. La base d'aquesta dieta la constitueix l'ús de cereals, el nostre arròs, les hortalisses, encisam i tomàquets, els llegums, les nostres faves i cigrons, el greix vegetal, l'oli d'oliva, la fruita, el peix, el bacallà, el lluç, les sardines, la carn sempre en una quantitat limitada i un moderat consum de vi. Així doncs, si seguim els costums culinaris propis de la nostra cultura, afirma Joan Quiles, ens mourem dins d'un model nutricional suficientment complet i equilibrat que ens farà gaudir d'un major grau de salut. Al llarg del segle XX, la gastronomia, concebuda bàsicament com la ciència que ens aporta els coneixements necessaris per a l'elecció dels aliments més convenients i com l'art d'aconseguir l'agradable condiment d'aquest i la seva presentació en taula, ha mostrat una important evolució. I, entre altres raons, s'ha convertit en un dels principals reptes del segle XXI, pel seu caràcter essencial per a la salut de les persones, per la seva influència en el comportament social i molt probablement per haver sabut fer de la necessitat virtut, de manera que el deure de menjar o l'obligació fisiològica de nodrir-se està avui més relacionat que mai amb la possibilitat del saber-ho fer i de gaudir-ho. La gastronomia apareix així lligada o relacionada amb el concepte d'alimentació de qualitat, és a dir, aquella que, a més de ser nutricionalment adequada, variada i saludable, adquireix també la dimensió de palatable i adaptada als gusts i necessitats dels consumidors. Com afirmava el professor Francisco Grande Cobian, només menjarem el que hem de menjar si ens agrada. La gastronomia constitueix un dels pilars fonamentals de la cultura de la salut. Amb aquesta podem aprendre a menjar i a nodrir-nos de manera adequada sense renunciar a l'objectiu de gaudir menjant. Menjar millor significa viure millor, som el que mengem en definitiva, i encara que menjar bé puga resultar complex, també hauria de resultar agradós i ens hauria de proporcionar plaer.
En tot aquest context, enfront de totes aquestes tendències, la dieta mediterrània, junt amb altres alternatives com la que representa el moviment Slow Food o el quilòmetre zero o el moviment Terra Mare, s'ofereix com una opció gastronòmica adequada per a mantenir la salut de la població i solucionar els problemes nutricionals. La valoració de la dieta mediterrània no és sols una aposta pel plaer de la taula mediterrània o una reivindicació de les seues qualitats organolèptiques i nutricionals, sinó que suposa també un reconeixement i respecte del patrimoni cultural immaterial i un impuls al seu paisatge, productes i productors, tècniques i elaboracions, mercats i empreses agroalimentàries. La pèrdua de la dieta mediterrània no sols afecta la salut de milions de persones, sinó que a més posa en perill la supervivència d'un patrimoni encara més ampli. Gràcies per la vostra atenció.